us presentarem un nou servei del Museu del Barroc de Catalunya, que és el Museu del Barroc de Catalunya en família, que és aquesta nova imatge que presentem, i que sota aquesta marca tindrem 3 activitats diferents pensades per un públic familiar. Tot això ho fem en la idea d'anar desenvolupant tots els serveis que ha de prestar el museu i sobretot per intentar obrir cada vegada més les portes d'aquest museu i que la divulgació que volem fer d'aquest art barroc sigui per tots els públics. Amb una varietat de propostes que són visites dinamitzades per una banda, per l'altra també tenim propostes autoguiades i finalment tenim aquest espai que podeu veure aquí, que és un espai de creativitat familiar que hem anomenat. D'altra banda, també avui us presentarem les sales d'exposicions d'aquí del Museu de Manresa, us explicarem quins són els ingressos d'obres que tenim aquest any. D'una banda tindrem donacions de diferents caires i també incorporarem l'obra del concurs d'artistes manresans d'aquest any. Un any afortunat en el que fa ingressos, especialment a l'apartat de pintura i d'artistes locals. I vam pensar que valia la pena donar-ho a conèixer i a més tant, sobretot per agraïment als donants, a presentar-nos així en públic i presentar-nos en aquest format gairebé expositiu que després d'ara estarà present a la sala